No ho crec. Pinto, heroi del Barça. La imatge és Pinto abans de xutar el penal, Martí, que li diu, jo em llançaré a l'esquerra, tu fes el que vulguis. Jo, diu, vaig a l'esquerra, vaig a l'esquerra. I era veritat. I era veritat, ell ha anat a l'esquerra, Martí ha xutat mig centrat i ha tret una bona cama a Pinto per allunyar el penal. Escolta, doncs poca conya, aquí sí. Psicologia de nivell, sí, sí, però a més la cara és boníssima, es va assenyar i diu, jo cap allà, jo a l'esquerra, tu fes el que vulguis, jo aniré allà. El Pinto d'inflexió. I no importa que jo sigui en aquest moment l'entrenador, potser no el president li doldrà, però no importa tampoc el president qui sigui, crec que és un club extraordinari, però les persones que estan aquí són les que m'han fet confiança. Sento que no els fallaré, sento que estic preparat. El Pinto d'inflexió obre una nova ratxa victoriosa a la Lliga contra l'Atlètic de Bilbao, l'Almeria o la Toba al Màlaga. 6-0 amb un Messi estel·lar. Control orientat a la banda de Messi. Atenció, Messi. Entra a l'àrea Messi. Continua Messi. El dribble de Messi. Continua Messi. Atxut, gol! Gol! Costa treu el pitet! Costa treu el pitet! Costa treu el pitet! Mocadors al Camp Nou, perquè el gol és de Traca i Mocador, perquè el gol és un regal, perquè el gol és una obra d'art, perquè el gol donarà la volta al món. I un Alves golejador, i de cap. Iniesta, el desmarcatge d'Alves, pica la pilota, Iniesta, la rematada d'Alves, gol! Gol! Amb 4-0 el marcador, no en tenen prou. El Barça guanya el camp del Valladolid i també a casa contra el Recre, persistint. Com defensa el Barça aquesta centrada, que és molt llarga, molt oberta. La pilota a la frontal, el refús de Márquez, Valdés. Que bé. Valdés acaba de salvar un gol fet, tot i que l'assistent ha aixecat la bandera. Sí, crec que això és el que reclamava Víctor Valdés. L'assistent ha aixecat la bandera i en canvi l'àrbitre diu que és corna, doncs si és corna Valdés acaba de salvar un gol fet, eh? Que ràpid ha estat, perquè la pifia de Márquez el deixa pràcticament venut i a sobre ha volat l'àrea petita. Al final 2-0, visita el Coliseum i triomf celebrat per l'equip com mitja lliga després d'una gran primera part. Ens fa la sensació que quan encaixin el primer, què fan? Se'ls ha acabat la història. És que no tindran arguments perquè... Compte la passada de Tor per Xavi, l'interior, l'àrea, som-hi Xavi, la centrada de Xavi per Messi, el control de Messi, el dribbling de Messi, continua Messi, el xut, gol! Gol! Gol, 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 barraca defensiva desmuntada, el sistema defensiu per empatar 0 del Getafe, que acaba d'esclatar amb mil bocins. El Tourmalet segona part conviu amb la fase decisiva de la Champions i conviu bé. En dimecres li cau una tova al Sevilla, 4-0, el primer vent d'hora. Al mig del camp, Iniesta, la rosca i el gol! Gol! En enviar un missatge clar i català qui el vulgui escoltar. Aquesta lliga només té un propietari, aquesta lliga només té un líder, aquesta lliga només té un campió, i aquest campió és el Futbol Club Barcelona. Andrés Iniesta, de la Masia a la glòria, el que havia... La rampa continua amb un valuós empat a Mestalla. Vinga, va, a punt d'arribar al 40 de la segona part. El Barça perd 2-1. La centrada de Messi. César, la pilota que està solta, la rematada d'Henri. Gol, gol, gol! Gol, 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 gol. Ti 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 anava al cap de Sergio Busquets, ha sortit a caçar papallones César, ha deixat la pilota morta a l'interior de l'àrea i a porteria buida amb suspens. Titi marca el gol de l'empat. 40 i mig a la segona, gol del Barça, gol de Titi, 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 Titi.
Barça 2. A RAC 1, una temporada per emmarcar. I arriba el Bernabéu. Arriba el 2 de maig de 2009. Una data per recordar per sempre més. Pep, per primer que res, felicitats. Gràcies. Diria que et veig emocionat. Què et pot més? El fet d'haver sentenciat la Lliga avui aquí o saber que has participat d'una nit que cap barcelonista oblidarà mai més? No, estic molt content, molt. Molt. És dels dies més feliços de la meva vida. Un darrere l'altre al Bernabéu, fins a arribar a la mitja dotzena. Andri espera algun desmarcatge, la deixa morta per Messi, Messi pica la pilota per Andri, la passada és boníssima, Titi l'has de fer, el xut, gol, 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 assistència majestuosa de Messi, pica la pilota per sobre de Sergio Ramos, la situa a l'interior de l'àrea pel desmarcatge de Titi, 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 Titi. La centrada molt a prop de l'àrea per l'extrema esquerra. A veure Xavi, la centrada de Xavi, la rematada de Puyol, gol! Pugol, gol, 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 Pugol, gol, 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 la Barça! 34, gairebé 35 de la primera part, Real Madrid 1, Barça 2, roba Xavi, ara sí Leo, ara sí Leo, ara sí Leo, ara sí Leo, xuta, gol, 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 ara sí Leo, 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 gol, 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 gol del Barça, gol del millor jugador del món, gol del Barça, gol de Messi, gol del Barça, gol de Messi, gol del Barça, gol de Messi, recupera. Ara Piqué, Piqué amb Touré, Touré troba el cercle central Xavi, Xavi veu el desmarcatge d'Andri, no estan fora de joc, som-hi Andri, xuta davant la sortida de Casillas, gol! Gol! Gol, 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 Joli Titi! Joli Titi! Joli Titi! Joli Titi! Joli Titi! Joli Titi! Messi amb Xavi, Xavi a la frontal de l'àrea, a punt d'entrar al balcó, li han fet falta la passada de Xavi per Messi, som-hi Leo! Leo, xuta, gol! Gol! Gol, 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 gol! 5 al Bernabéu! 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 5 gols del Bernabéu del Barça! Passada definitiva de Xavi! Messi que finta, remata i gol! Estimats oients de RAC1, el Barça serà campió de Lliga! El Barça sentencia el campionat al Bernabéu! La gent marxa de les graderies! 30 de la segona, Real Madrid 2, Barça 5, Barça 5, Barça 5, Barça 5, Barça 5, 5 gols del Bernabéu, del millor Barça de la història. Messi fa una passada a l'espai per Samuel Eto'o, que no està fora de joc. Mira, Samuel Eto'o entrarà a l'àrea per la dreta, a la centrada, Eto'o, oh. Piqué, la pilota morta dintre de la petita, aixeca, oh. Piqué, gol, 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 gol. No m'ho crec! No m'ho crec! Piqué ha fet el 6 al Bernabéu! No torno! 6 al Bernabéu! 6 al Bernabéu! 6 al Bernabéu i l'ha fet Piqué! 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 A veure aquest equipàs que tenim a RAC1! Real Madrid 2! Barça 6! Real Madrid 2, Barça 6! Real Madrid 2, Barça 6! Real Madrid 2, Barça 6! El Barça està guanyant 2-6 al Bernabéu. RAC1 en directe el dia que fem 9 anys. Moltes felicitats a tots, moltes felicitats al Barça i com que som gent elegant, moltes felicitats als madrilenys que avui celebren el dia de la seva comunitat. Real Madrid 2, Barça 6!
xiula el senyor Undiano Mallenco. Calma i tranquil·litat. Al final del partit, al Santiago Bernabéu i a la sintonia de RAC1, Real Madrid 2, som-hi RAC1, Barça 6. Real Madrid 2, Barça 6. Real Madrid 2, Barça 6. El Barça ha guanyat 2-6 al Santiago Bernabéu. Venir aquí amb un equip com el Barça i poder jugar tan bé futbol, guanyar, però sobretot fer-ho tan bé, tan bé, fer tants gols i que hem fet feliç a tanta gent, a mi m'emociona, estic molt, molt content, molt. Membres de l'estat tècnic del Barça que estan gravant aquesta celebració des de l'interior, a Manel Espiarte, que mira també al·lucinat des de la finestra, la gent envia...